En vòlei, nova victòria de la Barca de Menorca en aquesta ocasió a domicili. L'equip de Pep Llorenç s'ha imposat a la pista de Sant Cugat per un 7-3. Els dos primers han estat per l'equip de Ciutadella per un doble 19-25. A la tercera mànega, les catalanes han reaccionat 25-16. Per a la Barca no ha donat opció a la sorpresa i ha sumat els 3 punts amb el 7è bloqueig de Carlota Graz García i un parcial de 11-25. Cristina Llorenç, amb 15 punts, ha estat la màxima anotadora. I a Son Moix avui s'han enfrontat l'Urbia Palma davant l'Illa Grau. L'equip palmesà ha guanyat en 3 sets. És la segona victòria dels de Marcos Dreyer en aquest inici de Liga. Seguint, el partit ha estat Pilar Seguí. Pilar, bon vespre. Bon vespre, com deia, segona victòria de l'Urbia Palma aquesta temporada, la primera aquí a Son Moix, dins casa seva. El conjunt de Marcos Dreyer s'ha imposat per 3-0 a l'Illa Grau, però no ha estat un partit gens fàcil. Els dos primers sets han estat molt igualats. El primer ha estat clau Juanmi González. En 3 punts consecutius ha aconseguit tancar la mànega 25-20. Fernán Buco ha estat el líder dels palmesans al segon set, que s'ha tancat amb un resultat de 27-25. La tercera mànega ha estat molt més plàcida, ha acabat amb un resultat de 25-17. Marcos Dreyer està satisfet amb la victòria de l'Urbia Palma, però demana contundència al seu equip en atac. Yo creo que estamos disfrutando de haber hecho una buena pretemporada y es verdad que estamos más rotados, pero hay muchos detalles de juego que no te deja satisfecho, pero que sea siempre así, ganar. Al final ganas y tapas los problemas y puedes trabajar con más tranquilidad. I el Connecta Balear Manacor ha aconseguit a Cantàbria la primera victòria de la temporada. L'equip de Lluís Molada s'ha imposat amb molta solvència al Tèxtil Santanderina en 4 sets. Una bona recepció i els punts de Caetano Filter i Thiago Vanoler han estat determinants pel triomf del conjunt mallorquí en el primer desplaçament del curs. I qui no ha tingut cap opció de victòria ha estat l'Ushuaia Eivissa a la pista del Terol. L'equip aragonès del mallorquí Jordi Ramon ha estat molt superior i ha liquidat el partit en 3 sets. Víctor Rodríguez, amb 17 punts, ha estat el màxim anotador de l'enfrontament. És la segona derrota consecutiva dels eivissencs en aquest inici de temporada.